L'exemplar que presenteu avui del Museu de la Universitat de València d'Història Natural és una peça única perquè es tracta de la roca més antiga que segurament veurem mai, d'uns 4.555 milions d'anys. Es tracta d'un meteorit d'uns 34 quilos de pes i una densitat mitjana de 3 en 7 grams per centímetre cúbic. Externament, es pot apreciar l'escorça de fusió fosca del voltant d'un mil·límetre de grossària i nombroses petjades de regmaclites, donant aquest aspecte d'arrugades com a didaes. Imagineu-vos com seria aquest asteroid abans d'entrar en la nostra atmosfera, perquè durant la caiguda perden un munt de massa. De fet, molts meteorits ni arriben a la superfície. De les tones de material extraterrestre que aconsegueixen arribar a la superfície de la Terra cada dia, no es recupera ni l'1%. Aquest material solen ser fragments d'asteroides, roques de Lluna i de Mart i pols interplanetària i cometària. Aquest exemplar de meteorit, que du el nom de Meteorit València, està classificat geoquímicament com una condrita tipus H5. Això significa que és un meteorit rocós, ric en silicats. Podem parlar de que els meteorits tenen tres edats. La primera seria la del seu naixement. Aquesta roca en concret té una edat de formació de 4.555 milions d'anys i la seva composició seria similar a la del Sol. I contenen unes esfèrules anomenades còndrols, d'ací la seva classificació com a condrita. La segona edat és quan es desprenen del seu cos pare. En aquest cas, aquesta roca va eixir del cinturó d'asteroides que hi ha entre Mart i Júpiter fa 6,9 milions d'anys. I la tercera edat és la caiguda i troballa. I això és encara un misteri. Va pertànyer a les col·leccions de l'antic Museu d'Història Natural de la Universitat de València i pensem que durant l'incendi de 1932 va desaparèixer tota la documentació que ens podia donar aquesta clau. El nom de Meteorit València va ser donat perquè, encara que no se sap amb certesa si la seva caiguda va tindre lloc a la Comunitat Valenciana, la probabilitat de portar des de molt lluny una roca de quasi 40 quilos fa més de 200 anys, quan no se sabia el que eren els meteorits ni la importància que podrien tindre, fa més fàcil pensar que sigui una caiguda propera.